amb el debat de l'estat de la ciutat. Li volia fer una aportació a la senyora Dolo abans que he comentat, que ha parlat de complir la legalitat. Senyora Dolo, complir la legalitat, el seu partit, si té 900 imputats i engarjolats, ho tenim com una assignatura pendent. I després el Tribunal Constitucional tan bonic que tenen vostès, sentències i decisions que donen recolzament, que s'han d'acatar de resultes de l'Estatut, les disposicions addicionals respecte d'aportar diners a les arques de la Generalitat, doncs aquí suposa que ens dona la raó, no? Que hem de complir la legalitat, sobretot això, complir la legalitat. El fet de pactar, com nosaltres vam fer, no significa que renunciem a ser alcaldes, perquè abans he dit com que el senyor Postius no pacte, no, ans al contrari. Primer la ciutat, sempre primer la ciutat. Respecte del debat del senyor alcalde, continuant, recordar-li que el tema de la mobilitat, els polígons, que tenim aquests 6.700 treballadors que no disposen, i un pla de mobilitat que es va fermentant i no va fent-se la revisió que correspondria. El de la revolució verda, m'agrada aquesta frase, no sé si és per les algues del riu i els mosquits, que ens dona un missatge una mica així. I recolzem, òbviament, que nosaltres vam presentar l'ombrejat de les diferents passarel·les. Ens parla de la terminal de busos, estàvem parlant de l'estat de la ciutat, del que faran ja ho veurem, amb un pla de sanejament en marxa. La capacitat inversora la veiem bastant fluixa, per no dir quasi bé impossible. Quan ens ha parlat del tema de caire social, que parla d'uns 23 milions, aquí ens hi posa les escoles, ens hi posa totes les diferents temàtiques. Nosaltres creiem que l'important són els diners, no, el més important en aquests moments són els diners davant del que sigui l'emergència social. Quan es parla del pla d'usos del riu, que es treballa, jo no sé qui el deu estar treballant, perquè a la comissió que estigui d'urbanisme, que és competent, mai se'ns ha informat absolutament de res, i el que sigui el POUM ni està ni se l'espera. Jo, senyor alcalde, amb el tema d'instar a les altes administracions pel tema de les infraestructures, sobretot les ferroviàries, senyor alcalde, no les viàries, les ferroviàries. Xarxa de rodalies és el nostre gran repte pendent com a territori, no com a ciutat, no només. Respecte al tema del Parc de les Arts, al·legacions no és procés participatiu, això és de manual. Al·legacions és una figura administrativa i vostè ens intenta una mica aquí emmirallar. Procés participatiu és que la ciutadania pugui decidir amb la figura que està totalment regulada, que és el procés participatiu. Per tant, no ho barregem. I un arquitecte que va dir el que jo he dit, un tal Leonardo Benévolo, si el vol llegir. De fet, el model de ciutat Àngel Ros, senyor alcalde, va quedar definit per la frase del seu regidor de participació ciutadana: la gent té dret a no tenir referèndum. Com es pot dir una niciesa de tal calibre? Ara els bancs diran la gent té dret a no tenir casa, per això els desnonem, o el PP dirà la gent té dret a no treballar dignament, per això mantenim la reforma laboral. Senyor Gómez, senyor Ros, la gent té dret a no participar-hi, però no a no tenir referèndum. La gent té dret a no votar-lo a vostè, senyor Gómez, encara que vistos els antecedents, potser més que un dret s'ha convertit en un deure moral això de no votar-lo. I amb aquest joc de percentatges sobre el tema del referèndum unilateral, si el referèndum fos acordat, tindria el recolzament del 100%. Com que no ho és, el recolzament, segons els estudis fets, surt aquest 80% amb les diferents forces polítiques que el configuren i la societat civil enquestada i les organitzacions i entitats socials i cíviques que estan posant-se al davant d'aquesta voluntat de tot un poble. Malgrat la seva obstinació, Esquerra Avancem ha fet una oposició propositiva. Hem estat proactius i hem fet la col·laboració franca tantes vegades com ha calgut. Senyora Mínguez ens ha dit voluntat de pactar amb qui té voluntat de pactar. És cert, nosaltres hi hem pactat, però un cop pactat, la voluntat d'incomplir ha estat
de fresa constant. Per tant, ara estem en aquella tessitura del gat escaldat. Però voler col·laborar no és donar-los un xec en blanc, que és el que vostès volen i esperen. Potser altres grups els el donen en les qüestions importants i troncals, però no nosaltres, que oferim una actitud de proposta, tal com es va constatar en les més de 50 propostes que vàrem rubricar conjuntament i que han incomplert, deixant un servei de pena en el maquinari de les targes de la zona blava. És inadmissible, imperdonable, vergonyant que els usuaris de la zona blava vagin de corcoll al no poder usar moltes de les targes bancàries per pagar aquesta. Això respon a una estratègia de desgast molt barata. Tensionem a l'usuari i així ens vendran l'excusa que haurem de renovar la concessió adduint que cal canviar el maquinari per donar un bon servei. El servei de qualitat, l'empresa concessionària ja té a data d'avui i sempre l'obligació de donar-lo a la persona usuària. Els lectors de targes no funcionen i cal donar aquest servei ara i des del primer dia. Ens separen qüestions ideològiques, la defensa d'un model global de ciutat, que nosaltres sí tenim ben definit. Ens presenten, senyor alcalde, ens presenten la joia de la corona anomenada procés participatiu dotat amb 1 milió d'euros. Música celestial, 1 milió d'euros a decisió directa del poble. Fins aquí la cosa pinta bé, però aquest acte de trillerisme, quan l'han posat en acció, és a dir, l'han presentat a tots els consells de barri, l'estan presentant, és a dir, davant de la gent inquieta i reivindicativa, on vostès donaven per suposat que els aplaudirien amb les orelles, els ha explotat a la cara, trobant-se amb la cruesa d'una sèrie de mancances que fa anys i panys que reivindiquen els veïns i que vostès han mirat cap a una altra banda, o en campanyes electorals anteriors s'hi van comprometre i a data d'avui res de res. Ara vostès els venen amb cançons d'aquesta mida. Al Consell de Barri de Noguerola, Segre Estació, les mancances d'espais relacionals han esclatat en sublevació a la reunió. A Sucs els denuncien la greu problemàtica de les canonades d'aigua de boca i vostès els volen vendre una inversió de procés participatiu de 50.000 euros per tots Sucs. Si no han resolt el més greu, immediat i imprescindible, què els volen ensarronar amb caramels de processos participatius davant aquestes mancances mai acomplertes? A Pardinyes ni tan sols tenen adequats els accessos a les instal·lacions per persones amb discapacitat o altres demandes de carrers que s'enfanguen quan plou i vostès els ofereixen una bossa de caramels de 50.000 euros perquè han passat amb raons sense donar compliment a les necessitats bàsiques que he mencionat a mode d'exemple, accés a les canonades, espais relacionals, a Noguerola, manca d'arranjaments. L'últim acte ha estat la revisió del recorregut de la L5 a Capmont. Vestim i desvestim, millorem recorregut i augmentem temps d'espera dels busos d'aquesta línia. Fer les coses bé sembla que sigui una quimera. Si ampliem recorregut, cal adequar el nombre de busos a la línia en qüestió. Ara passem de 15 a 18 minuts quan hom sap que quan es passa del temps d'espera dels 10 minuts, la línia esdevé poc competitiva. Calia passar arran de l'aplicació... Ara porta 8 minuts passats. Molt bé. Senyor Ros, la gent de l'Horta reclama més serveis de vigilància en la seguretat amb els Mossos i li recordo que un partit que col·labora amb el seu govern pressupostari vol prohibir la convocatòria de 500 places de mosso, que això traduït a Lleida a nivell provincial seria més de 100 i a nivell de l'Horta podria suposar una desena de mossos. Sí, el Ministeri. Sí. Senyor Ros, les males companyies són tòxiques, així com el nou cadastràs i la regulació del nou cadastre en valors exagerats en els immobles ramaders i altres de la pagesia. Males companyies, senyor Ros. Veiem un model de fer política. Sí, el vell model que vàrem implantar arran de les seves majories en els mandats anteriors. Era tot per al poble, però sense el poble. Ara ens venen un nou model que diu res per al poble, però amb el poble. Lleidatans, trieu i remeneu. La nova política ha arribat. Tot el que no han fet, ara ho transformem en engrunes i vostès tindran el dret a votar-lo. Màgia de la barata. Moltes gràcies. Gràcies, senyor.